Avui veurem 7 frases fetes. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic. Al canal ja tinc un altre vídeo amb frases fetes. Vam veure aquestes 7. Bufar i fer ampolles, mossegar-se la llengua, en un 3 i no res, treure's el barret, girar cua, buscar les pessigolles i ser de vida. Et deixo el vídeo enllaçat aquí perquè el puguis veure. Avui començarem amb la primera frase, fer els ulls grossos. Fer els ulls grossos, per exemple, l'encarregat fa els ulls grossos i no diu res quan algú arriba tard. Què significa? Fer els ulls grossos és deixar passar una cosa aparentant no veure-la. L'encarregat fa els ulls grossos i no diu res quan algú arriba tard. Ho deixa passar, fa com si no ho veiés. La segona frase d'avui és prendre el número. Prendre el número, per exemple, no et creguis res del que et diu. No veus que et pren el número? Prendre el número és enganyar o burlar-se d'algú. No et creguis res del que et diu. No veus que et pren el número? No veus que t'enganya o que es burla de tu? La tercera frase feta d'avui és matar el cuc. Matar el cuc, com per exemple, tens alguna galeta per matar el cuc? Tinc molta gana. Matar el cuc vol dir menjar una mica per calmar la gana esperant que arribi el següent àpat. Menjar una mica per calmar la gana. Tens alguna galeta per matar el cuc? Tinc molta gana. La frase número 4 és ple de gom a gom. Ple de gom a gom. Per exemple, el pavelló estava ple de gom a gom per veure el concert. Ple de gom a gom vol dir completament ple de persones o d'objectes. El pavelló estava ple de gom a gom per veure el concert. Estava atapeït. La frase feta número 5 és no tocar de peus a terra. No tocar de peus a terra. Per exemple, no ens podem permetre aquest cotxe. Toca de peus a terra. Pot ser en positiu o en negatiu aquesta frase. I no tocar de peus a terra vol dir no ser realista. I si és en positiu, doncs ser realista, en aquest cas, no ens podem permetre aquest cotxe, toca de peus a terra. Sigues realista, toca de peus a terra. La frase feta número 6 és venir a tom. Per exemple, això que dius ara no ve gens a tom. Parlàvem de feina. Això vol dir ser oportú, un comentari o una acció. Això que dius ara no ve gens a tom, no és gens oportú. Parlàvem de feina. Venir a tom. I l'última frase del vídeo d'avui és fil per randa. Fil per randa, per exemple, l'advocat va revisar el contracte fil per randa. Vol dir explicar o fer alguna cosa en detall, detalladament. L'advocat va revisar el contracte en detall, minuciosament. Repassarem les 7 frases fetes que hem vist avui. Quan ens referim a dissimular o passar alguna cosa, fer veure que no ho veiem, diem fer els ulls grossos. Dissimulem, fem els ulls grossos. Quan algú enganya o es burla, pren el número. Menjar una mica mentre esperem un àpat és matar el cuc. Un lloc atapeït és un lloc ple de gom a gom. Fantasiar, no ser realista, és no tocar de peus a terra. Ser oportú, un comentari, és venir a tom. I per últim, detalladament, minuciosament, és fil per randa. Coneixies aquestes frases fetes? Llegeixo els teus comentaris. Si t'ha agradat el vídeo, dona'm un m'agrada, subscriu-te també al canal i em pots donar suport també unint-te al canal de Català Pràctic. A sota el vídeo trobaràs enllaços que potser t'interessen per aprendre català i practicar amb mi. També hi ha un enllaç al grup de WhatsApp amb estudiants com tu.
Gràcies per arribar fins aquí. Jo sóc l'Olga i això és Català Pràctic.